El nucli urbà dels Llombards està avui sense servei d'aigua potable. L'empresa privada que gestiona aquest servei va decidir a hora baixa i de forma unilateral interrompre el subministrament, una situació que afecta uns 200 abonats d'aquest nucli de població. Per a molts de veïnats això ha suposat avui haver d'utilitzar aigua embotellada per fer les feines diàries i per alguns també ha suposat no poder obrir avui els seus negocis. L'Ajuntament de Santanyí ha obert el centre cívic dels Llombards durant tot el dematí perquè tots els afectats que ho vulguin i puguin presentar les seves reclamacions. La decisió de l'empresa arriba després que aquesta fos sancionada amb una multa de 40.000 euros perquè es va detectar que feia servir un pou que només tenia autorització per a regadiu. La Conselleria de Medi Ambient va detectar aquesta irregularitat arran de la denúncia d'un veí d'aquí dels Llombards. La gent està bastant crispada perquè hi ha molta gent pues, que no té una gestió tècnica seva, tot depèn de l'aigua corrent del poble i està bastant crispada. Avui pol d'aigua de la cisterna i es curant en ribelles, els banyos els tenim tancats, això sí. Els banyos no els poden tenir oberts perquè no és molt, vamos, higiènic. És un problema greu, que per desgràcia s'ha dut repetint des de fa molt d'anys en el poble i trobant que és hora de que se segui la gent, tant concessionaris com ajuntament, i ho arreglin d'una vegada, perquè els que van sofrint tots som els usuaris. L'alcalde de Santanyí, Llorenç Galmés, ha parlat avui de matí en la Direcció General de Recursos Hídrics per trobar una sortida a aquesta situació i han acordat que oferiran a l'empresa la possibilitat d'agilitar la tramitació per legalitzar la situació del pou a canvi que l'empresa restableixi el més aviat possible el subministrament d'aigua del nucli dels Llombards. En cas que l'empresa es negui a restablir el subministrament, l'altra opció que planteja l'Ajuntament és fer arribar l'aigua potable als Llombards a través de camions i infiltrar-la a la xarxa de subministrament que ja existeix. Avui de matí, a primera hora, han contactat amb la directora general de Recursos Hídrics per informar-li d'aquesta situació i que de manera temporal autoritzaria que se continués donant subministrament d'aigua en aquesta empresa sempre que tramiti la documentació necessària per poder legalitzar els pous.